Vinga, vamos, vamos. Les autoritats van de... Aporteu-vos que us atropellem. Les autoritats van darrere, no feu cas de nou. Els més importants d'abans. I llavors ompliran Barcelona. I tant. I tant. M'estaven trucant de Tarragona Ràdio. M'heu passat davant, a Querol m'ha dit l'alcalde que passava a l'hora i havíeu passat. Anem molt descansats, no? Les claves porto tu, però no podia caminar. Saps? Te posava falta, però bé que no. Bueno, què esperem demà o què? Bonito! Escolta! Escolta!
Ma che cosa è? Mi dico che è un po' di più.